Hola, sóc l'Estela, logopeda i lingüista, i m'encanten les llengües i t'ajudo a parlar o millorar el teu català. Això que veus aquí és un fragment d'una classe presencial amb el meu grup de català, però a la classe presencial no fem pantalles, no fem imatges, ho fem tot natural, ho fem amb adquisició natural. T'explico més a la descripció i al final. Ara anem a veure què és això dels recipients i envasos. Això és el que va sortir després de la classe. Després de la classe he preparat això, però a la classe les persones, els alumnes, escolten i després parlen. Espero que t'ajudi a saber el nom dels envasos i recipients. Què tenim a la botiga o a casa? Tenim envasos d'aliments, hi ha aliments a dins, envasos i recipients. Com es diu això? Què és això? Això és un... Què és? És un pot de llegums, de cigrons. És un pot de cigrons. I això? Això és... Això és una llauna de tonyina. Una llauna de tonyina. Tonyina vegana. Això? Què és això? Això és un paquet de formatge. Formatge vegà també. És un paquet de formatge. I això què és? Això és una ampolla de Fritz Cola. Una ampolla de Fritz Cola. Preguntaràs, potser, tots aquests aliments és perquè la classe l'hem fet en una botiga vegana de Barcelona. Una botiga vegana de Barcelona. Ara només estàs escoltant, però espera, que et posaré les paraules a sota. D'aquí un moment. Això què és? Això és un bric de crema, crema de soja. És un bric de crema de soja. I això què és? Com es diu? Què és? Això és una capsa de galetes. Una capsa de galetes. I, per últim, això. Què és això? Això és una bossa de patates. Patates fregides. Una bossa de patates fregides. Repassem amb les paraules. Tenim un pot de cigrons, una llauna de tonyina vegana, un paquet de formatge vegà, una ampolla de Fritz Cola, un bric de crema de soja, una capsa de galetes i una bossa de patates. Sí? D'acord? Tu pots pensar en més pots, pots de llaunes, paquets, ampolles. Vinga, va, idees. M'ho escrius a comentaris? Més pots de... Jo et donaré algunes idees. Mira, un pot de cigrons, de llenties i de salsa de tomàquet. Llauna, una llauna de tonyina vegana, una llauna de cervesa, és diferent la llauna, però és una llauna de cervesa i una llauna d'altres begudes. I un paquet de formatge vegà, un paquet de pernil vegà també, i un paquet de galetes. També pot ser un paquet de galetes. I una ampolla, tenim una ampolla de Fritz Cola, una ampolla d'aigua i una ampolla de vi, una ampolla de vi. I un bric de crema de soja i un bric de llet vegetal. Capsa,
tenim una capsa de galetes i una capsa de te, de tés, bossetes de te, per fer el te, sí? Una capsa de tés. I bossa, tenim una bossa de patates i una bossa de verdures congelades. Sí? Tu tens més? Escriu als comentaris, que veiem si són pots, llaunes, paquets, ampolles, brics, capses, bosses. Sí? Vinga, seguim una miqueta. Els materials. De què estan fets aquests pots, llaunes? De què? Quin material? Material. Quin material és aquest? Quin material és? Quin material és aquest? Quin material és aquest? I quin material és aquest? Val? Aquest, el material, és de plàstic. De plàstic. Un pot de plàstic, a veure, un pot de plàstic per aquí, un got de plàstic, una ampolla de plàstic, una bossa de plàstic i un recipient de plàstic. I aquest, què és? De quin material? De vidre. De vidre tenim un pot, un got, una ampolla, un recipient de vidre. I aquest, quin material és? Aquest és de metall, de metall. Un pot, com aquest, un pot de metall, una llauna de metall, una tapa o un tap, que és d'una ampolla, un tap. I l'últim, això què és? De quin material és? És de cartró. És un bric o una capsa de cartró. Saps més? Coses que són de plàstic, de vidre, de metall, de cartró? Escriu a comentaris. Escriu què saps tu, quines coses són de plàstic, de vidre, de metall, de cartró. I ara anem a veure què fem amb això. Què fem amb el pot de cigrons, què fem amb la llauna de tonyina, què fem amb el paquet de formatge. Què fem? Fem això, mira. Faig això, això i això. Què és? Doncs amb els cigrons escoltem primer, després veurem les paraules, escrit, el text. Primer escoltem. Agafar el pot de cigrons. Obrir el pot de cigrons. Treure els cigrons o abocar. Sí, mira. Agafar el pot de cigrons. Obrir el pot. Treure els cigrons. I amb això, com ho diem? Vols escriure-ho a comentaris? Com és jo? Jo agafo la llauna, obro la llauna i trec la tonyina vegana. Mira, escrit. Agafo la llauna, obro la llauna, trec la tonyina. I l'últim, amb el paquet, tu, jo et demano a tu, va, David, Maria, Sara, Marc, agafa el paquet, obre el paquet i treu el formatge. Agafa el paquet, tu, obre el paquet i treu el formatge. Sí? Què més? Què més agafo? Què més agafem? Agafem el bric, obrim
el bric també i traiem la crema. Sí? Escriu a comentaris si tens més idees sobre això. I per últim, els envasos, els recipients, ja no hi ha res, estan buits, ja no hi ha res. Anem a llançar a les escombraries els contenidors. Un contenidor, un contenidor, un contenidor, un contenidor, un contenidor. Ups, aquí hi ha una cosa, ara veurem, que llancem a les escombraries. Com es diu cada contenidor? Com es diu aquest contenidor? Com es diu? Com es diu aquest contenidor? Aquest contenidor és el contenidor gris. Gris. I és per rebuig. Gris per rebuig. Rebuig. I aquest? Quin contenidor és aquest? Aquest contenidor és el contenidor marró. I és per orgànica. Contenidor marró per la orgànica. I aquest contenidor és el contenidor verd i és pel vidre. Vidre. És contenidor verd pel vidre. I aquest és un contenidor groc i és per plàstic i llaunes. I aquest és el contenidor de color, és el contenidor blau i és per paper i cartró. El contenidor blau per paper i cartró. I la bossa de patates, on va? A quin contenidor va? On va la bossa de patates? Va al contenidor groc. A la descripció et deixo una pàgina de residus per saber cada residu a quin contenidor va. A veure, on llancem els envasos? On? El pot de cigrons, on va? On el llancem? El pot de vidre va al verd i la tapa de metall va al groc. La tapa al groc i el pot de vidre al verd. La llauna. La llauna va al contenidor groc. Groc. Aquí. El paquet de plàstic va al contenidor groc. Aquí. L'ampolla de frits. L'ampolla de vidre. L'ampolla de vidre, el vidre va al verd. El tap és de metall, va al groc. El bric és de cartró, però té plàstic. Els brics van al groc. La capsa és de cartró paper, va al blau. I crec que ja està. Sí, ja està. Tens algun envàs de casa teva que no saps on va? Comenta-ho, a veure si et podem ajudar a llançar bé a les escombraries, al contenidor correcte. Per últim, ja acabem aquest vídeo, com pots practicar amb aquest material? Com practiques tu el català amb aquest material? 1. Tens vocabulari, expressions en context.
Has escoltat paraules, frases, preguntes en context. 2. Primer escoltar sempre per aprendre una llengua, per exemple el català, has d'escoltar molt català, però un català que puguis entendre bastant, que escoltis molt, escoltar molt. I després llegir, però primer escoltar. Vale? Pots tornar a veure aquest vídeo més vegades escoltant, a veure què entens i si te'n recordes. I, per últim, aquest vídeo et serveix per fer dues coses. La tècnica de shadowing i la tècnica de repetir. S'assemblen? Shadowing és que repeteixes el que jo dic. Tornes a posar aquest vídeo, escoltes com parlo i m'imites. Imites, repeteixes, repetir. Per exemple, jo dic, el pot de vidre va al contenidor verd. I tu dius, el pot de vidre va al contenidor verd, però junt amb mi, a la vegada. T'explico més a la descripció sobre això. Vale? Si vols llegir, a la descripció. Això serveix perquè practiquis, t'escoltis, moguis la boca, copiïs la pronunciació, l'entonació. Va molt, molt, molt bé fer shadowing. Amb aquest vídeo pots fer shadowing amb la meva parla. Repetir és primer escoltes, després repeteixes. Per exemple, el pot de vidre va al contenidor verd. Pausa. Tu. El pot de vidre va al contenidor verd. Està bé, però aquí has de recordar les paraules. Pot ser una mica més difícil. Sí? Shadowing és el pot verd va junt, tu amb mi. Sí? O amb un àudio que tu tinguis, un àudio en català, que facis shadowing d'aquell àudio. Sí? I encara més, un bonus, grava't. Agafes la gravadora i graves com fas shadowing o com fas repetició i et fixes, escoltes què no has dit del tot bé i millores. D'acord? I per ara ja està. Et deixo a la descripció més informació i digue'm, què t'ha semblat aquest tipus de classe? T'ajuda? T'ha servit? Explica'm a comentaris i ens veiem en una altra classe.